Una ballarina de Sant Andreu va actuar als millors teatres i es va convertir en una referència internacional. Però per ser dona i republicana, avui poca gent la recorda com es mereix. Aquesta història va passar aquí. Som al carrer Ignasi Iglesias del barri de Sant Andreu de Barcelona. Aquí va néixer Teresina Boronat, una ballarina, coreògrafa i pedagoga, una dona moderna, emancipada als seus temps, però oblidada per la història. Teresina Boronat, fruit del context de la seva època, va tenir una formació, en aquest sentit, privilegiada. Va poder formar-se essencialment en les arts. Tota aquesta formació molt rica, fins i tot si la considerem i la contrastem avui dia, una formació de teatre, música i dansa totalment transversal, no com avui, que a vegades és molt segmentada, doncs va poder arrencar una carrera professional que, fruit també de les circumstàncies, a vegades molt favorables i a vegades més desfavorables, la van portar a ser una ballarina reconeguda a nivell internacional, sobretot a partir de la meitat dels anys 20 i tots els anys 30, sobretot fins a la Segona Guerra Mundial. La Teresina va començar a fer les primeres actuacions en teatres com el Dorado o el Teatre Novetats, amb intervencions a teatre, amb números coreogràfics, però essencialment el gran debut i el gran reconeixement va començar quan va arribar a ser com primera ballarina al Teatre del Liceu. Recordem que en aquell moment ser primera ballarina vol dir en el cos de ball de l'òpera, no hi havia una companyia estable. I aquí va ser molt reconeguda per Paul Léon, un ministre també de cultura francès que va venir a Barcelona per un tema d'una exposició. Ell la va contractar per anar a París i allà va començar una sèrie d'actuacions, un reconeixement internacional a París, i allà essencialment va ser també molt ben acollida, inicialment per Ezequiel Vigués, conegut molt més tard com Didot, el constructor de titelles marionetes, perquè allà a París hi havia i residia la colònia d'artistes catalans i artistes plàstics, sobretot, perquè recordem que en aquells anys 20, també degut a la dictadura de Primo de Rivera, va haver-hi un gran exili. Teresina va anar construint aquesta imatge artística pròpia a través de tots els punts forts que ella tenia tant de la dansa clàssica, tant del treball amb la dansa de la tradició espanyola, ballant des de seguidilles, fandangos, farruques, i acompanyada d'una posada en escena plàstica juntament amb pintors. I llavors, en aquests anys 20, a París, després d'uns primers anys de ser presentada com a figura, a poc va anar construint aquest personatge. Per tant, era una dona oberta, culta, amb moltes possibilitats d'expandir camins. Establerta a París, perquè ella no va tornar a establir-se a Barcelona en els anys republicans, es va unir a tota una gira que es va fer des del comissariat de propaganda, també perquè tenia bones relacions amb Jaume Miravitlles. I en aquells anys de la Guerra Civil ella també va participar en alguns actes de suport i de solidaritats amb els damnificats de la guerra, sobretot arran del bombardeig de Guernica. I llavors, evidentment, després de la guerra no se li va permetre la tornada. La Teresina forma part d'aquest grup de primer artistes, de catalans i republicans i republicanes exiliats, oblidats per diverses condicions, primera per republicana i segona per dona. Recuperar aquestes dones i recuperar el que van fer en la dansa no és recuperar un capítol o una anècdota d'aquesta història, sinó és explicar de manera íntegra el que va ser un període de transformació social.